Per a mi un treball col·lectiu és un treball d'investigació que uneix els pobles també. El sentiment de fer una cosa comú. Vam fer treballs de cultura, personatges dels pobles, llocs dels pobles, van fer fonts, van fer esglésies. Aporta això, que la gent tingui un coneixement, que s'apropi més als pobles que participen en la trobada. Per exemple, a mi m'agraden molt les que són de totes les localitats, les temàries que van començar, els campanars, els ponts, les comarques, tot això que té vinculació de la imatge i la llengua. N'hi ha gent que es va encarregar del treball col·lectiu, que va ser murals de les rondalles d'Enric Valor. Dins de la trobada, sempre Valor, Enric Valor, sempre va ser una referència. Entonces, per això van tindre la idea de fer panels molt grans en les històries d'Enric Valor. El vam triar a partir altra vegada les senyes d'identitat del municipi. Si estem en Ibi, doncs el tema té que ser jogueig. No n'hi havia un altre tema possible. Vam agarrar el tema de refranys i dites de cada lloc determinat i pensàvem que per mig d'elles podíem també aportar un poc la forma de ser i de cada poble. Al principi, quan vas rebent tots els treballs, ja veies que allò funcionava. Clar, en el moment que es van posar tots junts el dia de la trobada i es van posar allí com quedava preciós. Això era una satisfacció tremenda. Doncs mira, recorde uno que no recorde si va ser de l'Orxa o de Banyeres, que era un arbre gran on hi havia... Les fulles de l'arbre eren diferents imatges, no recorde de quin era el tema. I no sé, aquí les va ocorrir fer un arbre, tamany natural, i unes fulletes que en marqueteria retallaríem, les enviàvem a cada escola. I cada escola tenia que posar una frase. El dia de la trobada, l'activitat en l'arbre era pegar-les, les vam penjar en un cantó d'un carrer, i cada escola portava la seva fulleta i anava pegant-la. I aquest arbre després l'hem guardat en l'escola i allí queda. De vegades li demanem diners a l'AMPA i a Solta, de vegades paga l'escola, però normalment sempre les despeses les paga l'escola.